El passat 16 d'octubre, el ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, va presentar l'avantprojecte del Codi Penal més restrictiu i repressiu des de la dictadura franquista. Tenim aquí la Keren perquè ens ho expliqui. Hola, Sílvia. Doncs sí, és un projecte que encara està pendent d'aprovar-se i la proposta d'aquest nou Codi Penal criminalitza activitats de caire social que fins ara no eren considerades delicte, com pot ser l'ocupació simbòlica i pacífica d'entitats bancàries, institucions i edificis de propietat pública o l'encadenament per evitar desnonaments, la convocatòria de manifestacions via xarxes socials, entre d'altres. Veiem el vídeo on us expliquem més detalladament. Nosotros estamos preparando efectivamente una reforma del Código Penal, que es una reforma muy amplia, que incluye algunos asuntos muy sensibles. Des del passat 16 d'octubre, el ministre de Justícia, Ruiz Gallardón, va presentar la proposta de l'avantprojecte de la reforma del Codi Penal. Un avantprojecte que haurà de passar la revisió del poder legislatiu, poder que estudiarà la viabilitat jurídica del Codi en qüestió. Fins aleshores, tota aquella informació que podem extreure del Codi respon a un plantejament polític més que jurídic. Per altre costat, una vegada aprovat aquest codi, hauríem de veure també com el sistema judicial el posaria en pràctica i en quin lloc quedaria la justícia veritablement. Aquest avantprojecte endureix les penes per delictes com els de la llibertat sexual, econòmics, furts i robatoris. Qualsevol acte sexual amb menors de 13 anys serà punible en tots els casos. Presó permanent revisable, que ens recorda la cadena perpètua, pot arribar a tenir una duració indefinida. La primera revisió es faria a passats mínim 25 anys de presó, tot i que des d'un punt de vista jurídic i penitenciari es qüestiona la seva viabilitat. Canvis en la llibertat condicional que en cas de tenir-la i reincidir es tornaria a presó des d'on s'havia deixat la pena. Modificació del delicte de detenció il·legal amb desaparició. En el cas que hi hagués una mort i no es trobés el cos, la pena seguirà sent d'homicidi per l'acusat. Per altre costat, les penes per robatoris podrien ser proporcionals al poder adquisitiu de la víctima. S'aplica la confiscació de béns i possessions sense compensació a delictes com el de blanqueig, prostitució, tràfic de drogues i corrupció en el sector privat, que ja existia en el comís dels delictes, que ells consideren de terrorisme i de crims organitzats. Aquest avantprojecte també fa ressò de mesures repressives en casos de desobediència, resistència i atemptat. La resistència a l'autoritat amb intimidació i violència arriba a penar-se amb fins a 4 anys de presó. L'entrada o invasió col·lectiva d'espais oberts és un nou cas de delicte, així com també la convocació de manifestacions via xarxes socials que incitin a la violència. Finalment, destacar la despenalització que volen introduir de l'esterilització de persones amb certs graus de discapacitat sota autorització judicial. A part de l'alarma social generada per determinats punts de l'avantprojecte, el fet que preocupa encara més és l'abús que després se'n farà d'ell. Tant el cos policial com el poder judicial podrien utilitzar aquest pretext legal per endurir encara més la repressió, arribant al punt que el sistema penalitza més que protegeix. Navegant per les xarxes socials es pot veure com s'està tractant el tema del Codi Penal amb una certa confusió. Per exemple, el tractament de gravacions dels cossos policials que s'associa al Codi Penal i que correspon a la Llei de Seguretat de la Ciutadania, o la resistència passiva i la desobediència que ja eren punibles en el Codi Penal vigent amb entre 6 mesos i un any de presó, i que s'estan considerant novetat. Front la presentació de l'avantprojecte, ja hi ha diferents opinions que s'han format al respecte. L'Associació de Jutges per la Democràcia, contraris a aquest avantprojecte, destaca l'oportunisme d'aquest nou codi davant les mobilitzacions socials, facilitant la seva repressió, i qüestiona que els canvis s'ajustin a la Constitució de l'Estat espanyol. Des de Jueces para la Democracia expresamos nuestra disconformidad con el proyecto del Gobierno de endurecer el Código Penal. Hay que recordar que en España existen las tasas más bajas de delincuencia de la Unión Europea, pero al mismo tiempo tenemos el número más elevado de presos por habitante también de los países de nuestro entorno, lo cual demuestra que nuestro sistema penal es lo bastante duro y que es innecesario acentuar esa severidad, como la de la prisión permanente revisable, la cual además, en función de cómo esté articulada, podría tener dudas razonables de ser contraria a nuestra Constitución. Aquest codi té com a referent determinades lleis d'altres països de la Unió Europea, uns països que ens qüestionem com a model d'igualtat i justícia social. Nosaltres creiem que respecte a la Unió Europea, nosaltres hem actuat d'una forma que no era l'oportuna. La Unió Europea envia unes directrius als estats membres perquè es regeixin les seves polítiques legislatives i en aquest sentit Espanya ha fet una mica el que ja porta fent en quant a la seva línia interna, no? I és prendre aquestes directrius, a partir d'aquí desenvolupar-les, inclús fer més del que ens demanen. Això, sota quin prisma, sota quina justificació, sota la justificació de transportar cap a la societat,
certes garanties que no tenen per què anar lligades realment a una protecció penal desmesurada. I sobretot hem d'intentar lluitar perquè no es perdin les garanties i perquè no es prengui el dret penal com alguna cosa que no és. Sempre hem de tenir en compte que el dret penal hauria de ser, i és com per lo que així es va crear, la última raó d'actuació de l'Estat envers els ciutadans. No es pot interpretar aquest codi penal fora de l'estructura de la suposada divisió de poders que estableix el sistema polític. En l'actualitat, el Partit Popular té l'hegemonia dels poders executiu i legislatiu, composats pel Senat i el Congrés dels Diputats. Pel que fa al tercer poder, trobem que des de 1985 el Consell General del Poder Judicial, l'únic organisme autònom que garanteix la seva independència, està liderat per la mateixa persona que dirigeix la presidència del Tribunal Suprem, actualment Gonzalo Moliner, nombrat després que el seu predecessor, Carlos Díbar, es veiés obligat a dimitir per les diferents acusacions de corrupció en la gestió dels fons públics. He tenido una culpabilidad en las cuestiones que se me achacan cuando esto no es así. Tengo mi conciencia absolutamente tranquila. Potser part dels responsables d'aquest sistema judicial tenen les consciències tranquil·les, però són moltes les que no veiem clars quins són els seus paràmetres per valorar la justícia. L'avantprojecte de la reforma del Codi Penal està pendent d'aprovar. Tot i així, la repressió desmesurada no és un tema recent. Un dels últims casos és el del productor musical Hijo de Sam, que va ser brutalment detingut a casa seva, acusat d'una suposta apologia al terrorisme i pertinença a un grup de lluita armada. ¿Qué democracia es esta? Yo me lo pregunto, a ver, ¿dónde está? Porque yo que mi hijo no ha hecho nada, yo tampoco en mi vida. Y vengan de esta forma, en nombre de la ley, que está hecha para algunos, porque no para todos, porque de leyes hay para aburrir, de leyes, de códigos, para arriba y para abajo, hay para aburrir. Hay un tocho, aunque no lo acabaremos en la vida. Pero de justicia no hay ni una. Justicia no hay, pero para nada. Para nada. Eso es lo que pienso.